Segueix insultant, va, segueix, que això ho penjaré al Facebook. Et veuràs a tot arreu. Segueix insultant, segueix insultant. Escòria! Què t'ha passat? Que has caigut? Que has caigut? El efecto Xavi llega en el Camp Nou, el equipo demuestra que se siente bien, con un juego de presión y posesión, la afición entregada con esa actuación, sube conmigo a la chavineta, se acabó lo negativo, con Xavi No surten les paraules, no tinc alè per caminar. No vull veure cap mòbil a classe, si us plau,